El Minisalem que formarà amb Montse a sa porteria. Aquí teniu l'11 de Tomeu Pons, en Miquel Àngel Sales, escapis capità, en el lateral dret Toni Sales, i del Castillo com a parella de centrals, Òscar Navarro. En el lateral esquerre, doble pivot per Contreras i Tomàs Vizquerra, i després aquí un tribot explosiu amb fortesa rapidíssim de qualitat per banda dreta, Toni Oliver, que en principi bueno, s'anirà movent una mica, serà de punta, s'esquerra, Miquel López també, que estarà ubicat en aquesta zona, i a dalt la referència avui serà Paco Plata. Sí, probablement Miquel López el trobem una miqueta més centrat, però sí que és vera que hi ha una línia de tres, com aquell diu, mitges puntes, i tu ho has dit, un gran estratega com és el míster Tomeu Pons, i que avui ho ha tornat a demostrar. Bueno, i aquí tenim l'alineació de Lemona, que forma amb l'alcalde la porteria, amb defensa de 4 per Gurruchaga, Iglesias, Echaniz, La Rucea, doble pivot per Salaún, per Markel, a la dreta Rebollo, a l'esquerra Engaco, a la mitja punta Sanllàs, Iker, i a dalt Orbegozos, davanter centre d'aquest equip del Lemona, que tu has dit, Raül, és l'únic que està descendit ja a la tercera divisió després de 12 temporades consecutives a la segona divisió B de futbol espanyol, i que passa per un moment econòmic duríssim i que ho ha apostat tot, absolutament tot, a una carta que és aquesta Copa Federació. 40.000 euros de premi. Sobreviure probablement en guany, passes realment per aquí. Xerren que fins i tot els jugadors per arribar aquí han hagut de posar dos bes, així que quina pressió la d'aquests jugadors del Lemona, com hem dit, descendit, 20è en el seu grup, només 21 punts, 4 guanyats, 9 empatats, 20 perduts, esperem que avui també se'n vagi d'aquí amb derrota. I Albert, ja surten els protagonistes. En els amics del poble, tothom aplaudint, i evidentment, Dani, els jugadors tensos, perquè això està a punt de començar. Primera pilota que posarà en joc el Lemona en aquests segons abans de començar aquest partit que arrenca. I fixa't, vos contaré també que en els vestidors he pogut xerrar amb tots els jugadors, un d'ells amb en Miquel, i me deia, Raül, per favor, no me poseu en punta en el dibuix aquest. Era estil Barça, Raül, era estil Barça, això, eh? No hi ha nou. Hi ha màxima mobilitat, eh? Aquí hi ha feina, feina i feina, i treure el màxim rendiment. I aquí en Miquel López és un excel·lent jugador, sap que ho dona absolutament tot. I el més important, sap quina és la seva feina, encara que sigui avui des de línies molt avançades. Aquí teniu la banqueta del Vinicius Ángel, davanter la banqueta, per si ha d'entrar a la segona part, per si necessitant gol, per si necessitant pólvora. A rebutjar Miquel Àngel Sales. Jugarà el Lemona. Pilotada llarga, aquesta ha de ser de Toni Sales, molt bé contundent amb el cap. I novament a servei de banda. Encara Iker pressiona per aquí Fortesa. Tocant el Lemona per aquesta banda, progressa per aquí, fa la centrada, aquesta ha de ser de centrals, alerta, la rematada a les mans de Montse, la rematada d'Orbegozo, el lateral del Vinicius, tocant per Paco Plata. I a què no li lleven? A què no li lleven, Raül? No, i a més un jugador que es creix en situació com aquesta. Atenció, perquè ha trobat molt bé aquí entre línies a Toni Oliver. Pilota a la dreta per Fortesa. Fortesa que la penjarà cercant aquí el punt de penal. La cercava Miquel López. Alcalde sense problemes. Ara sí, hi ha hagut una transició molt, però que molt bona. Primer, fixeu-vos en l'ajuda defensiva d'en Paco Plata, fent gairebé de lateral esquerre, i des d'aquí generant perill amb una jugada molt ben entrenada pel centre amb Antoni Oliver, llançant cap a banda i després rematades. Així que bona acció aquesta, bona arribada, millor dit, del Vinicius. De moment s'estan respectant els dos conjunts. Està intentant el Lemona, també el Vinicius. Ara alerta pel cap, i aquí hi ha falta de jugador, de Rebollo, falta per... Molt protestada. Molt protestada, sí. En aquest cas, com a aficionat. Alerta, alerta, perquè Toni Sales no ha pogut torcer en aquesta pilota. Aquí està Orbegozo, cercarà la pilota, s'afrontarà el control orientat, que se li escapa, i tanta sort a Iker, i acaba a les mans de Montse, però aquesta era una bona jugada de Lemona, Raül. Molt bona jugada, perquè Iker, que era el jugador que probablement fa d'enllaç, havia arribat molt bé. Tanta sort que probablement s'ha passat d'anar cap enrere, perquè havia entrat molt bé pel centre, les ajudes també han funcionat bé. I alerta, el perill gairebé tot del Lemona apareix sempre que se perden pilotes com aquesta. S'ha tornat aquí a dormir Toni Sales, una altra vegada Rebollo. Molt bé, però la recuperació ha posat la cama. No sé si amb aquestes pilotes produïts, Albert, en Tomeu Pons se comença a posar una miqueta nerviós, o de moment aguanta tranquil? De moment està tranquil, amb mans creuades, es posa més nerviós, sobretot quan ataca el Vinicius, dona indicacions sobretot en els migcampistes, com ara Vizquerra i Contreras, els indica que obrin a bandes, que cerquin aquesta velocitat per als jugadors de banda, sobretot a Fortesa, com us veia antes, però ara està mirant el partit des de la distància, i Tolosa Mora, el segon tècnic, és el que dona ordres, que crida més en aquesta àrea tècnica del Vinicius.
Ara aquesta falta de Toni Sales, són a tres quarts, però és una falta ben perillosa. Aquí el camp és petit, en Raül ho sap. Sí, sobretot si votes. Si I aquí capaç, cada falta caure... és una ocasió. Alerta, i a més en un desfort d'aquest equip. Pues està preparat Iker. I pegarà en camp esquerra, veurem si cerca la central o si cerca sorpresa aquí, directament a porteria i directament fora. Que bé, Toni Oliver aquí per Paco Plata, que combina Miquel López, llença a terra, però molt bé, jugador del Lemona, no hi ha falta, continua Paco Plata, veurem si pot aparèixer per banda. Fortesa, tocarà precisament aquí, escapi Miquel Àngel Sales per Fortesa. Ah, se'n va amb velocitat, té dribbling, té okay. qualitat, aquí està Fortesa, veurem si pot trobar okay. l'esquerra, perfecte, per Navarro. Vinga, Navarro, penja-la, aquí està Navarro, que la posa, cercava, s'ha rematat Miquel López. I aquesta pilota que gairebé no surti, efectivament, serà finalment servei davant. I fins i tot és una llàstima que no s'hagi atrevit a llançar porteria. El camp està molt ràpid, aquestes pilotes creuades de Nòscar s'hauria també d'intentar qualque vegada, en lloc de porar i de cercar porteria directa, com dèiem, són jugadors que no estan acostumats probablement tampoc en aquesta superfície, d'aquí que també s'hagi d'aprofitar. Bé, tot d'una vos contam una notícia referent al Mallorca, una desgràcia, ho diríem així, que ha passat a la taula de contentació, però de moment ataca el Binissalem, aquí està Òscar Navarro, que la pinja aquesta pilota que no acaba de sortir, la cerca Fortesa i serà finalment corna. I de bé, aprofita ara aquest corna per contar-vos des de la concentració al Mallorca, com us arriba una notícia al nostre company Àngel Aguiló, que està desplaçat amb el Mallorca, i és que el jugador del Mallorca, Álvaro Jiménez, ha caigut per ses escales de l'hotel. S'ha lesionat, està ara mateix a la seva habitació, amb sa cama en l'aire, no pot jugar avui vespre, una desgràcia per Álvaro, jugador del Mallorca, que tenia opcions de ser titular avui vespre, ha caigut per ses escales i està ara mateix lesionat a sa habitació de l'hotel. Així que una mala notícia, i a veure si arriba ara aquesta rematada, qual cul Binissalem, sa rematada i a punt de ser corna. Serà corna, sí senyor, aquesta primera ocasió perillosa, sí, sí. Ara comentam això del Mallorca, sí, sí. companys. Sí, perquè... que m'ho ha deixat una miqueta freds. És increïble. I anava aquí, llançament molt bo al primer pal i aprofitant. Jo no sé què ha rematat, Miquel López. Miquel López, Toni Sales i el propi del Castillo. Vinga, li pegarà Contreras. Aquí està Escorna, s'acant el punt de penal, s'ha rematat una altra vegada Miquel López, però aquesta vegada a ses mans... La sensació de perill és total. D'aquests azules de Binissalem, però molt de nins, molt de nins, i això també s'ha de destacar, que hi hagi aquesta nins que vulguin que el seu equip, que el Binissalem, segueixi endavant, que guanyi aquesta final de la Copa Federació, però crida l'atenció, molta de gent hi ha futur aquí a Binissalem. És un poble totalment identificat amb el seu equip i amb aquest lema que darrerament s'ha fet el d'azules, perquè se conegui també la península quan s'ha sortit d'aquí. És evident que hi hagi jugadors del primer equip que també entrenin els lots petits i tot això fa que els lots petits tinguin ganes de venir a veure el seu equip, els seus entrenadors, el Binissalem, gent molt implicada amb el club i... I es tenyi de mateixos. És que aquí gairebé és una gran família i el fet aquest que tothom se conegui, fins i tot en Miquel Àngel, que és un dels entrenadors també, ho diu, no?, que els lots venen en el camp, volen veure també no només els equips filials, sinó també els del primer equip, i en aquest cas també, evidentment, aprofitant vacances, i a més, la Copa del Món, que millor que venir fins aquí, fer-se la foto, i a més, veure el seu equip. Ara, quin bon ambient. Se'n pot anar a la banda de Binissalem, que està allà... Per cert, heu xerrat de la banda, el de la tuba, el senyor Barrelet, molt conegut. Alerta, aquesta pilota penjada! Seguretat aquí, sota pas de Montse. La penjada, precisament, l'internacional camerunès Ngakho. No ha donat cap opció aquí a Montse. Aquí, mira-lo, el tenim aquí. Aquí el tenim, aquest és el protagonista. I aquest senyor que aplaudeix, és el de la Mona. Li acaba de llevar bombo a la final de la Mona, ara li torna, i l'ha tocat una bona estona, mira. Les dues aficions ben agermanades. I està entregat, diu Azules, el de la Mona. Està entregat ara mateix. Bueno, toca el Binissalem. Hem de posar un somriure, sí senyor, i la millor manera seria amb un golet. Aquí està Fortesa, ara canviat de banda. Toca cap enrere per Òscar Navarro, Fortesa, que caurà a l'esquerra. L'han de cercar, i aquí està Fortesa, que se'n va. Quina qualitat de Fortesa, tremendo. Vinga, Fortesa, cercant policia de xut. Li pegarà Fortesa! La primera del Binissalem ha salvat l'alcalde. La primera del Binissalem estava cercant a xut Fortesa. S'ha sorprès des de l'esquerra. I ho dèiem anteriorment, sí, perquè havia llançat una diagonal abans, ha quedat en aquesta jugada, i fixa't. És molt, però que molt necessari provar porteria. El camp està rapidíssim, que fins i tot és capaç de robar pilotes i que juga amb més criteri. És un equip molt fresc, aquest del Lemona, que deien sobretot que era físic, però a més que físic és un equip molt insistent físicament en quant al tema de córrer. Ha recuperat el Binissalem aquí en zona de mitjos, tirant cap endavant aquí Paco Plata.
Toca cap a Fortesa a la dreta, ja replega bé el Lemona. Fortesa que li està fent un d'arast de defensa, que ho intenta. Cristiano Ronaldo, no es Leo Messi, el diu Fortesa, juguen al Binissalem i acaba de fer un gol espectacular. Marca el Binissalem, aquí ho tenim, el del bombo entregat. Mare meva, Raúl Pareja, maquet sense paraules, quin seva... gol espectacular. I en la seva cama no tan bona amb l'esquerra, però van, dèiem que s'havia de cercar porteria i Déu-n'hi-do, en la segona lata vençuda perquè ha cercat diagonal. Ha cercat el pal llarg, ja ha entrat només per on hi havia la pilota, per l'escaire, espectacular, amb Fortesa. En tota la intenció del món, com cerca l'escaire, Albert. I com ha votat la banqueta del Binissalem i la de Lemona, vos puc dir que es miren entre ells i diuen quin golat, mamma mia, ens ha marcat aquest jugador. El Binissalem ha demostrat que no s'equivocava una altra vegada cercant en aquest jugador a banda dreta, que allà va assombrar contra el Terol, fins i tot l'equip aragonès demanava d'on sortia aquest jugador, doncs aquí el tenim, a Fortesa, número de 9, ha marcat aquest primer gol del Binissalem, una renta important. Torna a arribar Esperillara en corna. Aquí està, servei de contenada, molt passada, cercant precisament Escabernona, s'ha anticipat, però molt bé. Toni Sales, que torna a posar alerta, que estava tot sol, la pilota frontal de Sària, molt bé, Miquel López, perquè és un seguro. Apareix Oscar Navarro, ara si pot sorprendre el Binissalem, té velocitat per aquesta banda, la demana en Espeu Paco Plata, la pilota per Fortesa, bona, si pot arribar Fortesa, la volia enganxada, primera reclamava, falta algú, no hi ha hagut absolutament res. Targeta groga per Iglesias, el central del Lemona. Si hagués interpretat una agressió, evidentment, aquesta vermella. És que si no hi ha pilota enmig, aquí ho veus, li posa el braç, no vol jugar, i a l'alçada de la cara estava molt a prop, i probablement perquè és un partit de guant blanc, perquè és un partit en què... La veritat que els jugadors fins a aquest moment... Sí, això vos anava a dir, no hi ha hagut gens de joc brut, ha estat un partit sense faltes fortes per ser una final. I la posarà Contreras, segurament si pilota aturada pot treure el Binissalem, profita aquí, zona de mitjos, pilota dalt cercant aquí Miquel López, s'ha anticipat però la defensa en Gaco, tocant amb escà per Iker, ràpid Iker aquí, tocant també a l'esquerra per la incorporació d'Orbe Gozos, davanter, però molt bé ara Tomàs Vizquerra, fent una miqueta de lateral i evitant la jugada per banda de Lemona. Però a la cama Toni Oliver no pot recuperar, es Gurrutxaga. Lateral amb els dos a l'esquena. Però és per aquí Rebollo. Rebollo que se'n va de Navarroleta, que li pot pegar. Quina mà! Quina mà de Montse. Molt bé, Montse per enviar corna. Estava agafant també direcció aquesta pilota, Raül. I a més s'havia enverinat perquè en diagonal podran veure com aquesta pilota anava cap a de dins i aquesta mà... Mira, mira, mira. Aquí ho veurem perfectament. Mira com anava de dins aquesta pilota. Molt ajustada, alerta en escorna. L'han de rebutjar com sigui. Apareix novament Rebollo, que li pega novament amb esquerra. Alerta en aquest futbolista, Raül. Sí, sobretot jo, la veritat, i confio molt tant en defensa com en atac amb el potencial que té el Binissalem, ho està demostrant perquè encara no li han rematat res, però alerta les segones jugades perquè són de vegades també tan perilloses com la de primera. I en aquest cas Rebollo, que cercava... Porteria directa, molt concentrat Montse, i en acció també. La demana novament Paco Plata en espeu, decideix tocar cap enrere, no hi ha temps per més, Albert, acaba aquesta primera part, 1-0, guanya el Binissalem al Lemona. Sí, s'acaba aquesta primera part, els jugadors que s'han menjat cap al túnel de vestidors, contents, cansats també, perquè l'esforç físic ha estat important, i ara més hi podem estar amb Miquel Fortesa, autor del gol. Miquel, quin gol has ficat, eh? Molta de sort. Molta de sort. És el que hi ha, diu molta de sort. És humil, és humil aquest jugador. Se'n va ràpid. Se'n va ràpid, que està cansat, eh? 3 a fel. El cel en aquesta zona del Reguer de Mallorca. Les muntanyes ben encarregades, sembla que d'aigua, veurem com acaba, però ben que venen preparats els aficionats del Binissalem amb aquest paraigos, amb aquests xubasqueros, i els jugadors del Binissalem i del Lemona que estan a la vestidors escoltant les consignes dels seus tècnics, supos que Tomeu Pons demanant els seus tranquil·litat. És una bona renta, aquest 1-0, i suposant també que molta gent vendrà cap a aquesta zona coberta, on estic, en aquesta zona coberta, per tapar-se d'aquesta pluja que està caient sobre Binissalem. Però en aquesta primera part, els jugadors, els aficionats, molt contents del joc del seu equip, d'aquest Binissalem, amb aquest 1-0 de Miquel Fortesa, i aquesta humilitat del jugador, diu que està sense voler, el mateix que Montse, que també ha tret una mà molt bona abans de finalitzar la primera part. I aquí teniu les millors jugades d'aquesta primera part, d'aquest ha estat el primer intent de Fortesa,
que ha posat a prova Alcalde, i aquí ja sí que Raúl Pareja no l'ha pogut aturar. Vaja, golaç de Fortesa, no mos ho cansarem de dir, i sobretot no mos ho cansarem de veure aquest golaç. I perquè és un jugador que ho han sentit en el descans, que deia precisament que no volia, sí que volia, això ho ha provat, ho ha intentat en cama de dreta, tenia una imatge sobretot que segur que aixeca el cap. Evidentment, llança la diagonal cercant precisament això, el que passa que... Clar, ha vist el micro Raúl i s'ha... Sí, sí. És humil i tot d'una m'ha dit. El que sí que es veurà que demanarà probablement el vídeo, perquè aquest gol l'haurà, el podrà i l'haurà de dir moltes vegades. L'he assaltat amb el micro i clar, en aquell moment ha dit... L'altre que ha dit també que no volia era aquest, en Montse, que déu-n'hi-do quina aturada, jo crec que sí que anava cap a dins, aquí ho podem veure. S'enverinava i traia una mà excel·lent. I el propi Juan Carlos Rebollo també, aquest jugador que cercava en camp esquerra. El llançament cap a porteria, un Ministeri que s'ha mostrat jo crec que superior, sobretot perquè té les coses molt clares, sap del seu potencial i ho ha cercat. Seria importantíssim arribar en aquests 40 punts que fermaria pràcticament la permanència a falta de 18 punts per disputar-se. I comença aquesta segona part d'aquí Ministeri. En Baig, on pluja, comença aquesta segona part. Pilota que ha posat en joc el Ministeri, Toni Oliver, tocant aquí per Miquel López. Molt bé, deixat-la per Toni Oliver, que la posarà cercant el punt de penal. Cercava aquí la rematada. El jugador del Vicelem, aquí era Paco Plata. Trepitja la pilota, li fa un dribbling espectacular, Navarro que la posarà. Tocat molt bé la defensa, tocat aquí el central Iglesias. Capità del Lemona per enviar directament a servei de banda. Costa més per banda esquerra perquè no s'arriba per banda. Oliver, allà Oliver que li pot pegar. La pilota que ha agafat un efecte ben estrany perquè ha tocat amb Iglesias. Serà corna pel Vicelem. Deia abans que veia tant de perill quan el Vicelem és capaç de posar pilotes aquí a dalt a l'àrea, que fins i tot per banda, si el lateral és capaç de posar, encara que sigui dreta de banda, llarga, dur perill, no és el cas per banda esquerra, no és que s'ha estimat més jugar en curt, i a punt està Antoni Oliver d'aconseguir el segon. I serà Contreras novament, evidentment sempre un guant en el seu peu dret. Paco Plata també a prop, cercant la rematada del Castillo, Toni Sales, Miquel López, d'obrament si pot rematar algú, Toni Sales que la pentina, si s'ha arribat a tocar, una llàstima, i ara intenta sortir ràpidament aquí el Lemona per banda dreta, s'anticipa per Òscar Navarro, demana falta, no hi ha res, molt bé ara Fortesa en tasca defensiva, i ara la falta hauria de ser, i de nou. Han xocat a dos futbolistes, serà banda pel Lemona. El que passa és que la primera falta jo crec que no, Òscar, està claríssima. No l'ha xiulada, també aquesta segona, jo crec que li havia guanyat la posició un jugador, qui ho diu ara? I podem veure a Miquel Fortesa, com li deia precisament en el línia, que no ha estat càrrega legal. Arribarà davant de Lemona, aquí cercant a Rebolla en banda dreta, farà la centrada, ha de rebutjar algú, tomar l'esquerra, apareix per aquí el Camerones, que se gira, li pega fora. Mare de Déu, quina ocasió acaba de tenir aquí en Gaco. Sí, i qui bufa sobretot és en Joan Orbegozo, crec que és, si no... Si no s'hagués quedat aturat, aquí ho podem veure amb la diagonal, precisament... Ningú s'esperava que se girara d'aquesta manera. Servirà la Rosseda de banda. Juga en curtet aquí per Iker. Iker que aguanta la pilota davant el nostre Manitxe, Joan Contreras. Iker que s'intenta anar. Molt bé, ara se fensa l'Inicelem, pilotada dalt. I cau al terra, rebutjant esperit. Paco Plata, que també ha caigut, i ara se falta damunt Miquel Àngel Sales, que de moment Albert està guanyant el seu enfrontament amb els camerunes. Sí, sí, està guanyant aquesta partida que està jugant amb aquest jugador habilidós, ràpid, com és Gaco, i Fortesa, vos ho he dit abans, ha caigut tot d'un al terra després de rebutjar aquesta pilota. No sé si és el Bessó, que pot... Que se l'hi pot haver pujat una mica, i l'estan ajudant, tant a Montse com un company, i posa cara de dolor. És una molèstia, en Raül ho pot contar, que és dolorosa. Sí, sí, sobretot perquè si queda mal és una llàstima. És un jugador probablement que aquesta lesió només és sobrecàrrega, evidentment. Hi ha aquest canvi en Àngel preparat aquí. I segueix estirant. En la zona, però és Contreras, eh? És Contreras qui se'n va. És Contreras qui se'n va del terreny de joc. Sembla que ja ho sabien o ho havien parlat en el descans, perquè tot d'una, quan ha vist Àngel preparat, ja estava sortint aquest veteraníssim jugador del Vinicius, qui mou. No, no, espera, un minut li diu, també en Fortesa. Ha assenyalat amb el gest cap a la banqueta. Vol provar, vol provar. Un minutet i després hi vaig jo. Sí, felicita tot meu Pons la feina de Contreras, aquest jugador de mig camp que du tant d'anys, malgrat en aquest Vinicius que cada any està a dalt de la classificació de la tercera balea. I Paco Plata també. I escalfen Tito i Javi Fernández com a possibles recanvis d'aquest jugador de Fortesa que està tocat. Que bé, Plata.
Paco Plata, és que és un espectacle, és un espectacle, protegint la pilota Paco Plata, toca cap enrere per Toni Castillo, que li torna a Paco Plata, ara ja guanyant posició més avançades. Aquí està Plata, cerca un company, troba a la dreta, s'incorporació, a veure si pot. A veure si pot aquí Fortesa, que ha provat aquí una carrera. Fent la xerradeta abans de començar el partit, deia, escoltau, vinga, Lot, que s'ha de jugar bé i s'han de fer detalls, i un deia, escolta, per detalls, mira, per mira, Plata. Mira, mira, en Paco Plata. Coses com aquesta. Quin espectacle, Paco Plata. Les imatges, les càmeres, sempre a punt d'IB3 Televisió. Pilota Sària, rebutja moment la defensa, posa escap aquí, que li cau a Vizquerra, que li pega Vizquerra, i a corna! Raúl, el Vincent és partit totalment controlat. No? Allà on volia, el que passa que probablement ara sí que tenim la sensació de que s'ha d'anar cercat segon, sobretot veure que som superiors, que tenim el terreny de joc gairebé en totes les línies superioritat, i així ha d'arribar, com demanam ara sí, un segon. Està molt actiu en aquesta segona part aquí, Escamorones, però Miquel Àngel Sales, que no dona llicències. Alerta ara en aquest xut, però que ha posat les mans aquí, s'havia enverinat també molt bé Montse. Es porté el Vinicelem, aquest xut. I que està Tíquer. Que intel·ligent en Montse, sobretot en camp esquerre, aquí ho tenim. Aquesta cap a banda perquè no hi hagi problemes, i després també Antoni Sales, els tres jugadors de Vinicelem darrere, acompanyant aquesta jugada, no ha opcions a segones. Aplaudiments per a un dels millors jugadors de la primera part, autor del golàs que ha avançat en el Vinicelem. Se'n va cosejant una mica, i Javi Fernández preparat per entrar, un altre jugador, com deies, en gol. Correspon amb aquests aplaudiments també a la grada, perquè saben que és un dels millors jugadors d'aquest equip. Sí, senyor, ho ha intentat, ho ha provat, ja no podia més, tampoc no s'ha de rompre, l'endemà es té per ser partit de tornada d'aquí una setmana, d'aquí 7 dies. Sí, perquè un esforç a vegades pot ser dolent, si t'ho puja. Sí, té metres, és un jugador alt, un davanter, amb presència física, és un veurem centre. Si no complica les coses també, però va, els jugadors del Vinicelem també hi ha metres en el Vinicelem. Roja, Raúl, que és un davanter centre, jugarà ara en dos davanters, no li queda un altre també, en el tècnic de no, del perquè, Lemona. Perquè probablement posats a demanar per part del seu entrenador, segur que s'estima més encaixar un segon per a ells aconseguir un gol que no que el partit quedi aquí, d'aquí que ha tret un referent, un pot més de potencial aeri. I el primer que fa aquest home és fer no sé si gols, no sé si gols, però ha deixat la cama. Lo primer que fa aquest home és fer la falta. Sí, senyor. Ara la deixava de primeres Rojas, que de moment no està tenint una bona participació des de que ha entrat. Molt destacat. I una pilota perduda aquí, Oliver. Toca, l'eixa molt bé. De fora d'allò. Per arribar. Àngel pot marcar, Àngel pot marcar. Gol! Segon del Vinicelem, marca Javi Fernández, gol del Vinicelem en el minut 65 de partit, l'alegria total dels Miquel Pons, bogeria màxima, Raúl Pareja, Albert Sales, obriu els ulls, comenceu a creure, Vinicelem 2, Lemona 0. Javi Fernández, que ha tingut aquests metres, ha mirat cap a la banda, a veure si era fora de joc o no. Era una posició reglamentària, totalment. S'ho ha pensat, a vegades és difícil, ha tenir tant de metres i tant de segons per pensar, i cap a dintre, com tu has dit, Dani, és un jugador en gol, ha substituït l'altre golejador del partit. Aquí està, Javi Fernández, 2-0, un bon resultat per aquest Vinicelem. Per davall les cames. I a més per davall les cames, el que sí que no veig que vol dir, molt destacat el paper de Plata, que està entenent perfectament el partit aquí en el centre del camp, i que realment fins i tot han participat els dos jugadors que han entrat ara de refresc. Un és Àngel García, que només amb el seu moment li ha deixat tot sol, de passar, i després ha fet el Javier Fernández.